Per aprendre una llengua, el millor és practicar-la i escoltar-la. Això és el que han fet este matí més de 500 xiquets de la comarca de l'Horta. Sí, perquè avui tenien una cita amb el cine en valencià, una manera divertida d'aprendre i també de treure la llengua de les aules. Avui han canviat les cadires per còmodes, butaques i la pissarra per una pantalla panoràmica. L'Azur no era sec. Les classes avui van a càrrec del príncep Azur i de Kirikú i els dos les faran en valencià. Esta iniciativa pretén ensenyar als menuts que la llengua també està fora de les aules. La llengua sí que està viva, és molt important entendre això, que està viva a l'escola, està viva al carrer i al cinema ha d'estar present a tota la situació normal de qualsevol llengua que estiga en un ús potent, com toca. Per aquestes sales, només durant esta setmana han passat vora 4.000 alumnes, però s'espera que al llarg de tot el curs puguen gaudir de la iniciativa 30.000 xiquets de tota la comunitat. Una hora i mitja després acaba la classe. Avui tractava de... Dos prínceps, que de xicotets els dos mares se portaven bé. La gent després van ser germans però que no se volien molt i sa mare li va contar lo de la fada i se van enfadar i després s'han fet amics i cada un s'ha casat. La campanya de cinema a l'escola recorrerà 25 pobles de la nostra geografia.